Hola, bona tarda des del Centre d'Estudis d'Hospitalet. Volem presentar-vos avui el quadern d'estudi número 34 amb tota una llarga sèrie d'aportacions i intervencions d'investigadors de la ciutat. Malgrat la pandèmia, el Centre d'Estudis ha continuat treballant també amb les publicacions. És per això que us convidem a llegir aquest número 34, un quadern que fa un viatge per diversos aspectes de la història de la ciutat d'Hospitalet. Començarem a la Marina d'Hospitalet, als segles X i XI, amb un article de Maria Àngels García Carpintero, mestra i pedagoga, on coneixerem la vida de les dones soles de Banyols. Seguirem després de la mà del Quim Solies, historiador que ens presentarà a l'edat moderna, descrivint les experiències dels viatgers que passaven per la nostra ciutat i que es dirigien cap a Barcelona. Tot seguit, ens traslladarem al segle XX, on en Jesús Vila, periodista de la ciutat, ens donarà a conèixer tots els actors que van participar en el procés de segregació de la Marina de 935 hectàrees per abastir el Port Franc de Barcelona. Després continuarem al segle XX amb un article d'en Joan Montblanc, historiador, que gràcies al seu estudi de fons de presons ha permès localitzar 1.871 víctimes hospitalenques de la repressió del règim franquista. Ens cal després retrocedir al segle XIX per comprendre l'evolució del transport a la ciutat, paral·lelament amb el desenvolupament urbanístic i amb l'aportació que fa la Laura Moreno, consultora de polítiques públiques. I acabem aquest viatge amb un apartat de memòries de mestres, que en aquest cas el dediquem a Josefina Vidal Badia, mestra vinculada a l'Institut de Santa Eulàlia, el COPEM, i un escrit que és el resultat d'una llarga conversa que va mantenir amb ella la Clara Parrama. I fins aquí aquest viatge. Esperem que aquest número us agradi i poder-nos retrobar pròximament amb una propera publicació de quadres d'estudi. Gràcies.